Vosaltres no m'escolteu? Ah, no. Vosaltres també us banyeu sense banyador. Però sou acompanyats sols. Sí, però Acompanyats, ella i jo. Ella i jo, ell i jo, però si està el veí, està el veí. Camila i tu. Estem a casa. Estàs fent una neteja ara? Sí, perquè si no la carn es fuma. Que això no té... La ximenea la té per aquí davant. Perquè si no, no queda si no entra que els restaurants normalment calçots més primers. Et faig nosa, Jordi, que no, veig. Això és per després portar la cassola? Jo ho faig amb pinyes. Amb pinyes. Jo soc una calculadora de la família i els pinyes. Que tindria que posar ordre en les seves mitjans de comunicació per no donar tantes sales a Podemos. Descarat, hi hauria sense cap mena de pudor. És a dir, el propietari de la Sexta hauria de prohibir exactament el que deia. Bueno, és que el Land Rover, com em van dir una vegada a Montaller, el Land Rover no és un cotxe, és un tractor que va de pressa. Sí, pues sort del Land Rover, no? Perquè jo com que en tinc... Això és recicla? La compostadora... Això no és com a molt, el canvi aquí... Metro 20. Metro 20, Déu-n'hi-do. Espera, ara portaré més guants. Tens una caixa de cartó? També... Aquests també estan, aquests s'acabaran de covar. Sí, S'acaben de covar. Hòsties, sí, és que jo faig dos. Hòstia, doncs nen, aquestes costanyetes també tenen una pinta que Déu-n'hi-do. sí, sí, no queda... És una inèrcia que tens que... L'experiència de cada forn te la dona. No val una... Els temps no valen d'una recepta per una altra forn. No. Cada forn és el seu. Això era una cuina econòmica que teníem a la primera cuina que vam fer aquí. El pa, depèn de les temperatures... El pa l'últim. El pa l'últim, sí, depèn de les temperatures i vas fotent.
Vigila una salsa. Seguir la teva teoria. Així, repartim. I els baberos? No hi ha baberos. Els pitets es Però escolta, és que Cada any penso que tinc que fer-ne. Vosaltres els tenim a cada casa any i de cosetes nosaltres se me'n fan. Jo en tenia a casa i hagués pogut ficar. I penses quan els necessites. Oi? Si quatre, hòstia, ja comença a ser gent. I les I és problemàtic. és una cosa usual. De vegades amb els meus fills hem fet algun dinar, hòstia, això que vas fer del... ja no sé, ja no me'n recordo què vaig posar i què vaig fer. Un cop va fer una salsa verda, que l'Anna... no, mai més l'has fet igual com aquell cop. Jo recordo el porc senglar. No pot senglar. Un sangrar, un dia. Déu-n'hi-do, Una fos miqueta. sentat. Allà pudor que feia la cuina. La cuina estava tota esquitxada de sang, baixa d'Anna, Aquest paquet en teníem 4, Ricard? Sí, vosaltres anar dient que Nosaltres les teníem, iaies però no ens ha mengen. tocat Us has el paquet menjat petit, eh? el de les iaies i els vostres no esteu menjant. De les iaies no els hem provat. Mira la meva mare, que deia només quatre. Mira. això li encanten bé ja. Ja la meva sogra Amb una també. pissarra. Pissarra. Com la Ja ho ha dit el últim. El Ricard diu, te estoy viendo, te estoy mirando. Te estoy mirando. Va, cap dintre. Tres al lavabo te'l teniu. Cap dintre. I a dalt n'hi ha un altre. Bon, estan boníssims. Sí, sí. Mira, veus, Anna? Tu què dius? Aquestes són les càmeres que estan de moda ara. Ah, sí. Ah, sí? Sí, home, les compact d'autostànding. Sí, aquestes són molt bones. Com el calçot, igual. Són millors. Sí, això també. Perquè això és vist des de casa meva, això és el Puig Graciós. El Puig Graciós, Perquè està bé. això es veu just a les esquenes. al revés. Ostres. Servir la carn. Jo crec que tothom tindria que passar per la cuina. Oi que sí? Sí. Uolò! Hola! Vols que et talli una mica les costelles? No. Que els vaig tallant les costelles. Ah, sí. Posa-li dos, també. Ja. Alguna raó. Quin de plat d'ella és aquest. Jo, Tot el que posa-li Ah, això. no, se retrasa una mica. No, imagina. Sí, home, sí. Ara, unes quantes pedacetes i ja. Ceba també? Sí, sí. Estarà contenta ceba. No estarà contenta perquè mai està contenta. I dirà, he trobat això, vull trobar allò, però no. Però tampoc. Doncs agafi A més. veure. Digue-li si vols. És que no sé si podrà. Així falta la de la mà. Falta algú o què? Són dures, eh? Però és que no pot ser, o sigui, Però no passa està res, prohibit. no, que això. Un secret de sumari és un secret. Dura i del que hi ha el cul. No és igual, sí que és Si no, és rosat. Aquestes cites no tenen relació. Ja, però si entra gent a anar... Està, que és el que dic. A anar a Suïssi, Això ha sigut un borinot. És com aquell que diu, m'he quedat embarassada, però ha sigut un borinot que ha passat. És que el meu pare em agafava el sable i em tallava per la meitat. Jo, soltera i prenyada, és que realment, és que digui alguna al meu pare. Jo, no, escolti, si li hagués sentit sable, és a dir, per favor, és que si no, de veritat, la dona plorant, és que matarà la meva filla, el meu marit és molt animal. I bueno, que vingui. I arriba el tio en sables a la consulta del metge, vestit de gala, i li diu, mira, li vinc a dir una cosa. Diu, miri, la seva filla es diu, està bé, tot correcte, l'únic que hi ha un problema. Diu, com li puc explicar jo? Diu, miri, sap què? Porta ella una medalla en la Verge del Carme, veritat? Diu, sí. Però miri, és que se li va caure la medalla l'altre dit, a dins, hem pogut treure la verge, però el nen s'ha quedat dins, diu. Diu, molt bé. Diu, vostè és caçador, oi? Sí.
Diu, imagini's que vostè va caçar amb una escopeta de fusta i passa un ànec per dalt. I vostè amb una escopeta de fusta, pum! I l'ànec cau. Diu, què ha passat? Diu, algú més l'ha disparat. Diu, pues això! Diu que va al metge i mira, doctor, vinc. Diu, porto... Sí, el dia... Hòstia! Diu, porto 15 dies que no vacuo. Què? Que no vacuo. I diu, prengui aquesta medicació i si en 3 dies no vacua, vingui cap aquí. Els 3 dies a la metge allà. Està tot dins, els sortits. Collons. Estira, toca i dius, hòstia, no? Fotis això. Diu, això és d'animal, això és de cavall, això. És que estigui quasi, sòpia dins el vàter, perquè quan surti, sortirà tot. I diu, si en 24 hores no surt, torni. I a les 24 hores el món no trobarà el metge. Hòstia, bo. Diu, arriba en una bossa, ja va esperant-se, i diu, aquest ja es pensa quedar aquí a l'hospital, no? I es diu, pues tiris d'aquí, es fot els guants, fot una llum, i obre, comença a tocar, tota una cosa lliscosa, diu, hòstia, fot la mà dins, i hòstia, li rellisca, fot fins al colze, tac, i ho enganxa, i surt un ram de flors, i diu, això és per vostè, doctor. Dance me to your beauty with a burning violin. Dance me through the panic till I'm gathered safely in. Lift me like an olive branch and be my homeward dove. Dance me to the end of love. Dance me to the end of love. Oh, let me see your beauty when the witnesses are gone. Let me feel you moving like they do in Babylon. Show me slowly what I only know the limits of. Oh, dance me to the end of love. Dance me to the end of love. Dance me to the wedding now, dance me on and on. Dance me very tenderly and dance me very long. We're both of us beneath our love, we're both of us above. Dance me to the end of love. Dance me to the end of love. Dance me to the children who are asking to be born. Dance me through the curtains that our kisses have outworn. Raise a tent of shelter now, though every thread is torn. Dance me to the end of love.
Dance me to your beauty with a burning violin. Dance me through the panic till I'm gathered safely in. Touch me with your naked hand, touch me with your glove. Dance me to the end of love. Dance me to the end of love. Dance me to the end of love.